Al final Riso ha guanyat. Qui podem tornar-hi? Vinga, va, Martí, anem. Però com som els distractes? Ara venim. No tenim cotxe, no? Escolta'm, si vols una tomàquet ja te'l puc. Bueno, ara miro si hi ha alguna cosa i si no, sí que demanaré. Com hem d'anar a peu? Cotxe! Home, xatos, com és que no podeu anar a peu? Al Aneu a poble de anar? Mafumet. I les bicicletes? Què en tens aquí? Posat caminant. Anem caminant? No, home, no. Amb xino-xano? Que no arribareu a les... Arribareu a Això anàvem a mirar. Ho mirarem. Però són de carn, eh? Ah, llavors no. Escolteu, els pollassos els heu d'anar a buscar, eh? Bueno. No vaig a casa.